Hola, soc María José López, la presidenta de la Unión de Consumidors de la Comunitat Valenciana, una organització sense ànim de lucre que porta més de 30 anys treballant en la defensa dels drets de les persones consumidores i contribuint en els nostres projectes a millorar la qualitat de vida de tots els ciutadans i fer un consum més responsable, més solidari i més igualitari. Per a dur endavant els nostres objectius tenim tres línies de treball. La primera i fonamental és la d'atendre consultes i reclamacions de les persones que s'acosten a la nostra associació. Problemes en el contingut d'un rebut de llum, gas o telefonia. Problemes derivats de la compra d'un producte, de la contratació d'un viatge, del lloguer d'una vivenda, en definitiva, de tot acte que nosaltres fem com a consumidor. El nostre equip de magnífics tècnics especialitzats analitzarà cada reclamació, l'estudiarà, farà un seguiment de la mateixa i buscarà les vies i les fórmules per a que el consumidor o la consumidora tinga la millor solució possible. Una segona línia de treball, tan important també com la primera, és la d'oferir als consumidors i consumidores ferramentes per a que ells estiguen prou formats i quan decidisquen contractar un servei o adquirir un producte, sàpiguen els seus drets, però també sàpiguen que les seues decisions tenen un impacte en la societat, en el medi ambient i en el model de consum que se consolida en esta societat. Per a que esta formació arribi a tota la gent, nosaltres fem dictis, folletos, la nostra revista, que està en paper com electrònica, i també realitzem campanyes, jornades i cursets bé adreçats a la població en general o a col·lectius específics com poden ser la població infantil i escolar, la gent major, etc. etc. Una tercera línia d'actuació és la de fer arribar la veu dels consumidors i els seus interessos als llocs on es prenen decisions que es poden afectar, les administracions públiques fonamentalment, però també a les grans empreses. Nosaltres, com a Unió de Consumidors de la Comunitat Valenciana, representem els consumidors en més de 30 organismes públics i que té la Generalitat o qualsevol altre organisme. L'Observatori de Preus, l'Observatori de Comerç, els Consells de Salut, el Consell de Consum, etc. etc. Ahí fem arribar el que entenem que és millor per als consumidors i que quan se prenen mesures la vessant consumidora sempre se tinga present. Tenim tres seus físiques, una en Alacant, altra en Castellón i altra en València. En la de València estem al segon pis del mercat de Russafa. Allí esperem a tota la gent que tinga un problema o que vulga treballar per un consum millor i responsable.